el capitalisme ha de marxar i ha de fugir de seguida. És un sistema criminal i assassí, i s'ha de dir. Aquesta crisi és molt més greu i molt diferent de l'anterior, perquè no és tan sols una crisi cíclica del capitalisme. És una crisi a la que s'hi afegeixen dos elements més. Un, que es diu especulació, que ara el parlarem, i l'altre, que veurem més endavant, que es diu recursos limitats. Aquí, a l'estat espanyol i a Catalunya, ho hem viscut d'una manera molt intensa fa 5 o 6 anys amb la famosa especulació immobiliària. La gent comprava pisos. Per què? Per llogar-los? No. Per fer-los servir ells? No. Per deixar-los en els fills? Tampoc. Per agafar els pisos, tancar-los en pany i clau, esperar que al cap de 3 anys o 4 anys haguessin doblat el preu i aleshores ens els vendrem. Això és irracional. Això és una perversió de l'economia. Els pisos han de ser per donar sostre a la gent, que la gent hi visqui a dintre, no per tenir-los tancats en pany i clau. Però això és el que es feia. Que a Catalunya, per cada un dels sense sostre que busca pis una nit d'hivern, hi han 100 pisos buits a la seva disposició que no es fan servir. Gràcies a internet, jo al dematí, quan em llevo les 8, puc entrar amb la meva pantalla a la borsa de Tòquio en aquest moment. Mirar com està cotitzant la borsa de Tòquio, i si considero que hi ha un valor que, a la meva manera de veure, està venent-se prou baratet, envio un e-mail al meu corresponsal a Tòquio, perquè si em dedico a aquestes coses tinc un corresponsal a Tòquio, i li dic, escolta, fes el favor de comprar tantes accions d'aquesta empresa que em penso que van baratetes. Internet facilita l'especulació. Què més facilita l'especulació? Que no hi ha cap límit que freni la circulació de diners arreu del món. Jo puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Tòquio pel matí, i si vull, tota la meva fortuna a Nova York per la tarda. Abans, com bé sabeu, això era impossible. No traslladar tota la teva fortuna, ni que volguessis traslladar un milionet de pessetes de Figueres a Perpinyà, t'enganxava la Guàrdia Civil a la Jonquera i anaves bé. Avui no. Avui tu pots traslladar la fortuna a qualsevol part del país. Estem en mans de delinqüents. I ha de quedar clar, estem en mans de delinqüents. Fixeu-vos-hi. Aquesta és una crisi que té l'arrel financera, i davant d'aquesta crisi que té arrel financera, hem de respondre amb respostes financeres, hem de respondre amb respostes laborals, amb respostes solidàries, caritatives, diguem-ne com vulguem, amb respostes ecològiques, amb respostes absolutament pacifistes i amb respostes d'acolliment migratori. Moltíssimes gràcies, he estat 2 hores, deu tots presents. Thank you.